Improvisació mixta, que porta per títol 7 grados en la escala Richter. 7 grados en la escala Richter. Número de jugadors lliure. Temps 3 minuts. Categoria lliure. Benvinguts, bona nit a la consulta del doctor. Estàvem en la primera lliga d'improvisació de Castelló. Sí. Soc Juanpi García. En taula d'avui, Jordi Collado. I a continuació anem a presentar els equips de Piolín en Adei. Aquí tenim Arturo! La primera improvisació d'avui té com a títol 7 grados en l'escala Richter. Que diu 5 segons per a pensar. Vinga, vinga. 1, 2, 3, 4, 5, ja està. I comença la improvisació. Pep, negació. Negació. Otra negació. Punts per a Piolín. Sí, soy el señor Richter. Tú debes ser la escala. Negació, Reino. Sí. Quant de temps que no et veia, des de que estudiava la carrera. Ha vist tremolors per tot arreu. Mèxic, ara recentment en Itàlia per desgràcia. Però feia molt de temps que no et veia, escala. Era d'un minut, no? Juanpi, era d'un minut, no? Encara falta, continuem. Sí, ara direm sí perquè no mos fiquen negació. No. Un per a Piolín.